Són ses coses de Cadaqués i avui precisament anem a parlar d'una activitat, d'una pel·lícula que s'estrena aquí a Cadaqués. Aquest dissabte dia 14 al Teatre Art i Joia es presenta doncs la pel·lícula Escalofrío. És una pel·lícula dirigida per en David Castro, que el tenim aquí al telèfon. Anem a saludar-lo. Hola David, com estàs? Molt bon dia, Marga, molt bon matí. Aquí estem. Estava ja esperant que me truquessis per l'entrevista. Moltes gràcies, Anem a parlar una miqueta d'aquesta pel·lícula que estrenem aquí a Cadaqués. Com fa que la vas rodar? Mira, t'explico. Explica-me. El guió tècnic es va confeccionar al 2016, Sí. a l'estiu del 2016, i vam fer el guió tècnic. Després, al 2017, vam fer el càsting per les actrius i a la tardor del 2017 vam fer el rodatge al mateix poble de Cadaqués. Sí. Ara anava a preguntar, primer de tot, qui és en David Castro? Explica una miqueta aquesta trajectòria professional que tens. Mira, Marga, David Castro Sí. és ante tot, no és un artista, és un creatiu. És una persona que li agrada molt crear, és un creatiu nato, des de petit. Jo vaig començar a fer coses amb 7 anys, Amb 7 anys? Sí, molt petit. Des de molt petit el meu pare i el meu germà, que és un gran pintor, i el meu avi i amics del meu avi i pare, que són pintors, poetes, artistes andalusos, ja em van inclinar a fer tendències artístiques. I el David Castro, des de petit, ja ho tenia clar, que l'agradava molt fer coses, viure molt a la creativitat. Es faci pintura, música, el teatre, sobretot, no? És la meva passió. El teatre és la teva passió. Sí, i des de petit fins ara és una disciplina que porto endavant i la defenso molt. Aquesta de fer cinema, vols dir? Sí, de fer cinema, o fer teatre, fer música, sí, m'agrada molt viure amb a la creativitat, no? Anava a dir, David, pel que veig tu, a part que ets actor, però això de posar-te en el paper de director costa més? No, a mi m'agrada molt dirigir, i les persones que fan teatre o han fet d'actriu amb mi se porten un patiment de riure, perquè treballar amb mi és sobretot treballar en la risoteràpia. A mi m'agrada molt treballar amb la risoteràpia, amb la risa, amb carcajades, amb un bon ambient. I clar, després, tot això es reflexa molt al treball una vegada finalitzat el projecte, saps, Marga? I com de treballs has fet? Molts, pel que veig, no? Perquè si dius que des de petit que t'has dedicat a tot això, a crear, però en pel·lícules, que aquesta és la primera? No, aquesta és la primera pel·lícula. Sí. El primer llargmetratge és el primer, però també dic 7 curtmetratges, que l'he dit jo, a més que cortometratge, l'he dit curtmetratges, amb un pressupost molt econòmic. El meu cinema es pot classificar com d'art i assaig. Un cinema sense medi econòmic, i clar, de moment porto 7 curtmetratges, 7 mediometratges, 2 documentals i la meva primera pel·lícula antiestètica que es diu Escalofrío. Anem a parlar una mica d'aquesta pel·lícula, perquè el repartiment està format per la Cristina Spoleto, Johnny Lee, Alicia Cayuela, Ana Luna, Matilde Obradors i Rosa Brugat. Parla'm una mica de què va aquesta pel·lícula. Tot l'elenco artístico són noies, i com tu ben has dit el nom, està la Cristina Spoleto, està la Johnny Lee, està l'Alicia Cayuela, està la meva mare, que és l'Anna Luna. Ah, molt bé. Sí, està la meva mare, també. Està també la col·laboració de Rosa Brugat i Matilde Obradors i Alicia Cayuela. Pues Escalofrío és un homenatge, ante tot, a
la modista y al oficio del corte i confecció. Sobretot és un homenatge a aquesta feina del cosí, perquè van ser moltes les hores que vaig passar de petit al taller on la meva mare desempenyava aquesta funció. I és un homenatge a aquest ofici, a la modista, al sastre, al del tall i confecció. Però és una trama. En els meus guions antiestètics, Marga, sempre es repeteix la mateixa trama. La dualitat del ser humà, les falses apariències, d'una primera apariència angelical es pot amagar un diable pervers. Y de la persona que menos nos esperamos se puede esconder un demonio en directo. Però és un thriller, és una pel·lícula de por. És una pel·lícula no de por, però és un por psicològic. És un cinema negre, cinema de suspens. És en blanc i negre, veig? Sí, en blanc i negre tracta futur i passat. El futur i temps presents. I tracta en blanc i negre i en color. El passat seria en blanc i negre i el present en color. En color, exacte. I és la història d'Anna Mari, que és una pintora surrealista que treballa de modista i va a l'Acadèmia de Belles Artes i ahí coneix a una noia que és una psicoanalista. I aquesta noia és Diana i llavors coincideixen en l'Acadèmia de Belles Artes en una conferència sobre el surrealisme. Es queden per fer un cafè, aquestes dues noies s'enamoren i estableixen una relació afectuosa i amb el temps la psicoanalista agafa el que diem l'efecte pantalla, que és el que el psicoanalista agafa l'enfermetat del pacient i llavors la fa viure a la pobra modista moments escalofriants, no? Es torna assassina, fa esquizofrènia i li dona per ella, i és una assassina nata. És una assassina. I agafa el que diem, el que en el psicoanàlisi està predit l'efecte pantalla, que els psicoanalistes agafen la personalitat i l'enfermetat del pacient. Senzillament, el guió és això. És aquest. Anava a dir, veig que el guió és teu, director d'art Tavi Castro també, fotografia, muntatge, la música de Manuel de Falla. Jo sé que ets un apassionat d'aquesta música. Pues sí, sobretot Escalofrío té molt matices i continguts interessants, però a vegades pot recordar i pot passar a ser una versió contemporània de l'Amor Brujo de Manuel de Falla, perquè la música és tota de Manuel de Falla, l'Amor Brujo, i ja t'he dit que pot passar a ser una versió contemporània d'aquest compositor paisano meu, andalús, Manuel de Falla. La productora Producciones Muy Independientes, distribuidora Antiestético Films. Exacte. I el productor també tenim el patrocini de la Galeria Patrick Duncan. Ara t'ho anava a preguntar, sí. I també el management i el productor és el Patrick Duncan. Anava a preguntar, aquesta pel·lícula se suposa ja, no sé per què ho pregunti, per què la presentes a Cadaqués, no? Però en aquest cas es va fer a Cadaqués, la pel·lícula. Sí, tant el guió, com el guió tècnic, com el rodatge, com tot, o sigui, és cadaquesenca aquesta pel·lícula, de cap a peus, des de la confecció del guió, el 2016, fins a tot el procés de muntatge, rodatge i de més llavors creatius per al projecte, es va fer al poble de Cadaqués sencera. Ara ja, clar, ara estrenem el dissabte, que tinc els nervis de punta, ja estrenem dissabte. Estrenem dissabte 14 d'abril a les 7 de la tarda
al Gran Teatre Artijoja de Cadaqués, ni més ni menys, Anava a dir... Gràcies a la Rosina per la amabilitat i a l'Ajuntament de Cadaqués per ceder-me aquest espai. Anava a dir, David, convida la gent a que vagi a veure la pel·lícula, va. Mira, cadaquesencs, ratllens de Ràdio Cap de Creus, tenim que fer un esforç i tenim que vindre a veure la pel·lícula més escalofriante que s'ha fet al poble de Cadaqués, es diu Escalofrío, i nada, vinga, teniu que venir a veure aquesta pel·lícula que us agradarà moltíssim. És una pel·lícula que té molt d'humor, també té molt de cinema negre, té molts continguts que fan que Escalofrío sigui una pel·lícula amb classe, amb un pressupost molt econòmic, però amb molta gallardia, direm, d'Escalofrío. O sigui que vinga, no rumieu massa, i al teatre, els dissabte a les 7 de la tarda, que vindrà també el Lluís Valentí, que és el director general del Festival de Girona, de cinema, i farà la seva presència i farà unes paraules. També comptarem amb el cantante de coples, Alejandro Esteve, que interpretarà una cançó. Després jo presentaré la pel·lícula, veurem la pel·lícula, i després farem una festa escalofriante, al Poal o a on sigui. Tot està preparat, doncs recordeu aquest dissabte dia 14 al Teatre Artijoia es presenta la pel·lícula Escalofrío, un thriller dirigit per en David Castro. I ara, si et sembla, per acabar, David, posarem de fons el tràiler. Què et sembla? Molt bé. El que vulgui veure el tràiler, pues nada, www.vimeo.com/muyindependiente i ja surt el tràiler. Doncs anem a posar aquest tràiler. Mos veiem dissabte a les 7 de la tarda. Que vagi molt bé, David. Marga, et dono una abraçada molt forta. Moltes gràcies per fer-me l'entrevista. I nada, t'espero també el dissabte a les 7 de la tarda al Teatre Artijoia per veure l'Escalofrío. Una abraçada y muchas gracias. Producciones Muy Independientes y Antiestéticos Films presenta una película de David Castro. El lado oscuro y salvaje de algunas personas pueden llevar a límites de verdadero escalofrío. Escalofrío. A veces, del amor al odio hay un paso y se pueden cometer acciones escalofriantes. Todo lo que tenemos es nuestro pasado, que no nos sirve de nada, y el futuro que nos aterroriza. Johnny Lee, Alicia Cayuela y la colaboración especial de Ana Luna. Psicoanálisis, método mediante el cual la ciencia moderna trata los problemas emocionales del hombre. Contorno de cintura, contorno de cadera y talle trasero. La falda, la blusa, el vestido y la camisa de varón y la tiza para costura, mesa para trazar el patrón y cortar. Escalofrío, una película de David Castro. Escalofrío. Sí, es muy interesante, ¿no? Mucho. Para mí sí, porque soy doctora de psicoanálisis. Sí, toca el tema. Bueno, es que es lo mismo. El psicoanálisis, el surrealismo, es lo mismo llevado a una pintura llevada a arte. Sí. Yo en mis ratos libres pinto, aunque soy modista, y pinto aunque me inclino más por lo antiestético. ¿Ah, sí? Sí. Pues eso es muy interesante. ¿Qué dices si tomamos una copa y continuamos esta conversación? Venga, vamos. ¿Sí? Sí. Vale.